La setmana comença el diumenge. Diumenge 28 de juny, l'extrema dreta francesa de Louis Alliot guanya l'Ajuntament de Perpinyà. La llista de l'esquerra catalanista de Nicolás García torna a l'Ajuntament d'Elna i la llista encapçalada per Maria Costa guanya l'Ajuntament dels Banys d'Arles. Dilluns 29 de juny, concentració a la plaça del Vi de Girona en solidaritat amb en Xaraf i l'Ibrahim, que han de ser jutjats l'endemà. I la Fiscalia Espanyola i també la Generalitat demanen penes de presó per 7 persones que el 30 de gener del 2018 es van manifestar amb desenes de milers d'altres al voltant del Parlament per mort de defensar la sessió d'investidura de Carles Puigdemont. El dimarts 30 de juny, al Palau de Justícia de Girona comença el judici contra en Xaraf Fatlaoui i l'Ibrahim Afkir, detinguts el 16 d'octubre del 2019 a Girona, acusats de pedregar un furgó policial durant les protestes contra la sentència del 1 d'octubre. D'ençà d'aquest dia han estat en presó provisional al Puig de les Basses. La Generalitat és acusació particular i demana 3 anys de presó. La Fiscalia Espanyola demana 9. Concentracions, encara dimarts, concentracions davant els jutjats de Sabadell i de Mollet, des d'on declaren telemàticament a l'Audiència Nacional Espanyola 4 encausades de l'operació Judes, aquella operació de la Guàrdia Civil que va detenir diversos membres del CDR el 23 de setembre del 2019. Ahir dimecres, 1 de juliol, l'Audiència de Barcelona condemna a 1 any i 9 mesos de presó un home que va ser arrestat durant la protesta del 30 de gener del 2018 per la investidura fallida del president Carles Puigdemont. I avui dijous, un dia dens, s'atorga el 3è grau als presos polítics Oriol Junqueras, Joaquim Forn, Jordi Turull, Josep Rull, Raül Romeva, Carme Forcadell, Dolors Bassa, Jordi Sánchez i Jordi Cuixart queden o quedaran en llibertat, en règim de semillibertat. Podran sortir de la presó cada dia i només hi hauran de tornar per anar a dormir entre setmana. El 3è grau no és imminent, el procés es pot allargar 2 mesos abans no sigui efectiu i es pot recórrer, i en aquest cas l'última paraula la té el Tribunal Suprem espanyol. Primeres reaccions dels presos. Jordi Cuixart: vam fer el que havíem de fer. Cap tribunal ens impedirà exercir drets fonamentals. Oriol Junqueras: un pas més, però seguim sent presos polítics. Dolors Bassa: no és definitiu. Jo vull, necessito i espero la llibertat. Continuo sent una presa política, sigui amb el grau que sigui. Josep Rull: que ningú no s'equivoqui. Estem parlant d'una classificació penitenciària. El 3è grau és presó. I Jordi Turull: seguim i amb majúscules. I encara avui, l'Audiència de Girona posa en llibertat en Xaraf Fatlaoui i l'Ibrahim Afkir, detinguts durant les protestes de l'octubre passat. Pels seus advocats és presagi d'una bona sentència. I avui també arxiven la causa contra 13 activistes i els batlles de Verges i Celrà pel tall del TGV a Girona. Al mateix temps, la Fiscalia i l'Advocacia de l'Estat demanen 4 anys de presó i multes de 12.000 euros contra 4 activistes més.